Un día muy importante para Gandía y un día muy importante para la sanidad y para todo este Departamento de Salud. Un proyecto que, como saben, es ambicioso porque nos va a permitir dotar a la ciudad de Gandía de más recursos asistenciales, de especialidades y, sobre todo, también porque vamos a contar con todo un edificio destinado a salud pública. Salud pública que saben que ha sido una pieza clave y fundamental durante la pandemia. Este centro reúne, evidentemente, muchos de los principios que recoge la Ley de Sanidad, como son salud pública, asistencia sanitaria, y también apuesta por algo que es fundamental, que és la salut mental. Avui és un dia molt emocionant i molt significatiu per a la ciutat de Gandia. Avui arribem ja al pas definitiu de la construcció d'aquest centre sociosanitari. Nosaltres accedim al govern en juny del 2015 i en juny del 2015 ens trobem amb un edifici absolutament abandonat i desmantellat perquè havia sigut traslladat de l'Hospital Francesc de Borja al nou hospital. La sort que vam tindre nosaltres és que el canvi de govern a Gandia també va anar alineat amb un canvi de govern en la comunitat autònoma i el govern del Botànic de primera hora sabia que Gandia i la comarca de la Safor continuaven tenint mancances sociosanitàries que havien de cobrir-se i que, tot i que s'havia acabat de construir un hospital a la nostra àrea de salut, era imprescindible seguir invertint en salut i en sanitat. També parlar d'una obra d'aquestes característiques és parlar de llocs de treball. Així va haver ara moltes empreses treballant per a fer efectiu aquest centre. Parlem de més de 40 treballs directes, més de 25 indirectes, i això ja significa també que en aquest moment tan complicat tinguem a tanta gent treballant, generant economia circular i, per tant, també generant riquesa en la nostra ciutat.